Cap de setmana de la Creuada a Ontinyent. Les comparses morocristianes celebren les seues juntes i assemblees. Es realitza el balanç de les festes passades i s'obri el nou any fester amb el relleu dels càrrecs. Els màxims protagonistes de la festa de 2018 ja escalfen motors i es preparen per aclaparar tota l'atenció. Almogàvers i Morts Espanyols fan un pas endavant. Manolo Penedès i Quique Galvis seran els pròxims capitans d'ací a un any, però ja comencen a prendre contacte amb l'ambient i els escenaris de la festa. Evidentment serà una creuada diferent. Anem a fer un acte intern de comparsa, però un acte de celebració d'arranc de l'any, d'un any tan especial com este, en el que acudiran pues, bueno, tots els membres de la comparsa acompanyats de les seues parelles. I sí, hi haurà algo especial, perquè l'any així ho demana i sense ser un acte públic ni del poble, però sí que volem nosaltres mateixos fer un acte de família en el que agarrem tota la il·lusió que ja tenim, la mostrem un poc dins de nosaltres i comencem un any tan especial com este. Este any anem a començar-lo pues, vivint-lo molt intensament, anem a disfrutar a tope d'ell i bueno, sobretot fent festa per la comparsa i per tot el poble. Tot comença en el cap de setmana de la Creuada. És el singular cap d'any ontinyentí. La festa mor i renaix justament amb el retorn del Crist de l'Agonia a la seva ermita de Santa Anna. Serà el diumenge, a partir de les 7 de la vesprada, quan el Morenet farà el seu itinerari i cint des de l'església de Sant Carles i acompanyat per centenars de veïns en una de les processons més multitudinàries de l'any.